Avui farem una ruta molt xula. Si no us la voleu perdre, com sempre, no us perdeu la ruta. Aquí trobem que hi ha una cova, però està tapada perquè la gent no hi vagi i caigui. Aquí hem trobat una altra cova, però no està tapada. Aquí trobem una balma, que és una formació de la roca, ja sigui per la pluja, per la neu, pel vent, que van erosionant la pedra, d'acord? I llavors es fa com si fos tipus cova. Llavors et serveix per si trobes mal temps, doncs ficar-te sota o per refugiar-te d'un moment donat. Ens estem trobant moltes cabanyes fetes de troncs. Tot és molt xulo, però està molt sec. És millor que plogui una setmana seguida.
Les muntanyes de Prades són característiques per el color de la roca, que és com el vermellós, per això Prades es diu la Vila Vermella. Val? Llavors aquesta pedra el que fa que després te ho trobes pel camí és que amb l'aigua es van desfent, i amb el vent i els efectes meteorològics. I llavors el que et trobes és una pols vermella, que és la característica del que són les muntanyes de Prades. les coves del Pere són unes roques enormes que estan posades, capiculades entre elles, que s'aguanten unes amb les altres i formen com unes coves. Llavors en aquestes coves les feien servir els pastors per guardar-hi el bestiar i en cas que hi hagués mal temps els hi servia amb ells per resguardar-se també. I llavors el que hi ha, suposo de les seccions excursionistes que hi ha pels voltants, hi ha un pessebre i per la forma es veu que és bastant novet que el devien posar aquest Nadal. Aquesta cova aquí té el sostre cremat
perquè és per passar nits i amb el foc. Aquesta pedra s'ha format amb aigua, amb pluja, etc. Llavors, durant els anys i el temps, pots veure que si mires a dintre, per aquí, mira, aquí se'n veu una. Pedretes, més pedretes, més pedretes. Estem a l'ermita de la Bellera i llavors, com el seu nom indica, ve de la paraula abella i explica la llegenda que uns pastors van trobar la Verge enmig d'uns ruscs d'abelles, la van agafar i la van baixar cap al poble. I com tota llegenda de les verges, doncs deien que la Verge marxava del poble i tornava al lloc on l'havien trobat. Amb tantes vegades que la van pujar i baixar, que al final hi van construir l'ermita que coneixem avui dia. Això és l'ermita de Sant Roc. Hem buscat informació de quina antiguitat tenia, no l'he trobat. L'únic que hem trobat és que a principis del segle passat sembla que la van construir i, de fet, la seva construcció és molt semblant a una que veurem més endavant. Aquí, els d'Astro Prades hi venen a fer els seus tallers, perquè com sabeu, Prades i les seves muntanyes tenen el cel protegit, i en aquest tros, com que no hi ha bosc i està molt obert tot, se pot veure molt bé les estrelles, la Via Làctia, pluja d'estrelles, els satèl·lits de Júpiter, per exemple. Estem passant pel camí antic de la Bellera. Per això hi ha aquestes escales que van pujant cap dalt.
Ja hem acabat la ruta, ens trobem a l'ermita de Sant Antoni de Pàdua, d'aquí de Prades. Com veureu en el vídeo, aquesta ermita té la mateixa estructura que la de Sant Roc, que hem vist més amunt. Són de la mateixa època, són del segle passat, no sabem les dates, no surt arxivat enlloc la data de construcció. Sí que sabem que aquesta va ser enderrocada, destruïda per allà als anys 30 o així, i que llavors va tornar a ser reconstruïda. I llavors dir-vos que la ruta, la veritat, la que hem fet avui ha estat molt bé. Hem tornat a fer el Tossal de la Baltassana per un altre costat i llavors, clar, hem vist un altre tipus de paisatge i llavors hem fet tota la ruta per baixar fins a les ermites. Per al camí hem trobat molta pedra tosca com al vídeo de la Mussara. I recordeu apretar la campaneta i subscriu-vos!